Jo soc Frederic Udina, en aquest moment soc el president del Consell Rector d'Ivàlua. Ivàlua és l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques. Ivàlua és un institut català que vol dir que actua en l'àmbit de les administracions públiques catalanes i que es dedica a l'avaluació de polítiques públiques. Què vol dir això? Vol dir que treballa no dintre només de la Generalitat, sinó en l'entorn de les administracions públiques. És un consorci on es reuneix el Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat, però també la Diputació de Barcelona, també la Universitat Pompeu Fabra, i a través d'aquests organismes hi ha altres organismes com el Consell del Treball Econòmic i Social i el Consell Superior d'Universitats, que participen també en el govern, en el Consell Rector d'Ivàlua. Ivàlua és un institut que és independent en la seva actuació. Té un Consell Rector que defineix on ha de treballar, a quines polítiques i de quina manera ha d'organitzar el treball sobre l'avaluació de polítiques públiques, però després l'execució de les avaluacions, l'execució de la feina encomanada, és feina dels analistes, de la direcció d'Ivàlua, i aquí és on ells tenen la independència per la seva actuació. Què vol dir, quina és la missió o a què es dedica Ivàlua en l'avaluació de polítiques públiques? Doncs, en general, la missió podem dir que és promoure l'avaluació de polítiques públiques, però promoure aquesta avaluació s'ha de fer en diferents línies d'actuació. Una d'elles és la promoció més de divulgació, d'explicar a la societat, als polítics, a les administracions, què vol dir avaluar polítiques públiques, com s'ha de fer. Això es fa a través de l'edició de guies, a través de l'edició de documents que expliquen com s'ha de fer aquesta avaluació. També es fa a través d'organitzar jornades internacionals, on participen diferents institucions segons l'àmbit d'actuació que es tracti. Aquesta és una de les línies d'actuació. Una altra línia d'actuació important és la formació. Organitzar cursos genèrics o específics perquè el personal, la gent que treballa, els funcionaris o gent que treballa en organitzacions de diferent tipus, coneguin les tècniques d'avaluació, coneguin què vol dir fer avaluació i, per tant, puguin aplicar-ho d'una manera correcta. I, finalment, una part important també de la promoció de l'avaluació és fer-ne d'avaluació, és treballar directament amb les administracions, arremangar-se i fent l'avaluació, perquè d'aquesta manera és quan realment s'està trametent aquest coneixement i es pot recollir experiència que després a la formació o a la promoció es pot aplicar de primera mà. S'ha fet aquesta avaluació, ha sigut un èxit o no, hi ha hagut coses que no han funcionat, que s'han hagut de millorar, etc. Tot això després es pot aplicar a la formació i a la promoció. Aquesta és una mica l'explicació de què és Ivàlua i de com treballa. Com es promou l'avaluació de polítiques públiques? Doncs es promou amb diferents línies d'actuació. Una de les línies d'actuació és la promoció, la propaganda, l'elaborar guies que expliquin com s'ha d'avaluar, l'organitzar jornades, organitzar activitats en les que es posi de manifest la importància de l'avaluació en les polítiques públiques. Però també es promou l'avaluació de polítiques públiques efectuant realment avaluació de polítiques públiques, perquè ens interessa que els nostres exemples, si fem, per exemple, formació, que és una altra línia d'actuació important, organitzar cursos genèrics o cursos específics aplicats a un àmbit concret, doncs això ens interessa que si organitzem cursos puguem explicar experiències de primera mà, puguem explicar com hem organitzat una avaluació, fins a quin punt hem tingut èxit o hem fracassat i per què aquella avaluació no ha funcionat i hem hagut de corregir la direcció en què estàvem actuant. Això, si no ho fas en primera persona, difícilment pots transmetre aquest coneixement a la gent en els cursos, a les jornades, etc. Per tant, promovem l'avaluació, fent avaluació, explicant avaluació i formant a la gent, bàsicament els funcionaris o la gent que està treballant amb les entitats, com han d'aplicar els seus coneixements per efectuar aquesta avaluació de les polítiques públiques.
En què consisteix l'avaluació de polítiques públiques? És molt divers i depèn molt en quin terreny, en quin domini entrem a aplicar aquesta avaluació. Però, a grans trets, podríem dir que hi ha una avaluació ex ante, una avaluació abans, que en podem dir planificació, que en podem dir anàlisi de necessitats, que en podem dir disseny de la implementació, de com s'ha d'aplicar aquesta política pública. Això s'ha de fer abans i això és important. No es pot esperar els resultats d'una activitat, d'una acció política per fer l'avaluació. És important que abans de començar l'actuació s'analitzi bé quins són els objectius, quins són els indicadors que s'utilitzaran i, per tant, es pugui efectuar un bon disseny de l'actuació i, sobretot, un bon disseny de com es anirà recollint informació de l'activitat, de la política pública que s'està aplicant, com es anirà recollint informació per després poder fer, no només al final, sinó fins i tot mentrestant es va actuant amb la política, poder corregir per aconseguir millors objectius o poder aplicar al final una avaluació correcta de quins han sigut els objectius assolits i quins no, i quins indicadors ens diuen aquesta informació. Per tant, hi ha aquesta planificació prèvia, aquesta avaluació ex ante, que diem a vegades és molt important. També és important fer un bon disseny de l'actuació per poder després fer l'avaluació d'impacte. L'avaluació d'impacte no vol dir veure quins són els resultats que s'han obtingut, sinó poder analitzar quins resultats dels que s'han obtingut són realment atribuïbles a la política que s'ha implementat. Si fem una acció, per exemple, per aconseguir que els joves tinguin feina perquè hi ha un atur en una edat determinada i volem aplicar una política determinada, sigui de subvenció, sigui de formació, sigui d'ajuda en un sentit o en un altre, per afavorir que els joves d'una determinada edat trobin feina. No podem simplement mirar què ha passat al final, si han trobat feina o no, perquè potser n'haurien trobat, alguns d'ells, molts d'ells, haurien trobat feina igualment degut a la seva iniciativa pròpia, degut a altres circumstàncies que nosaltres no controlem. Per tant, és important que nosaltres dissenyem l'actuació d'una manera que puguem separar clarament quins dels resultats obtinguts són deguts a la nostra actuació i quins poden ser deguts a altres coses. La manera més segura i més habitual de fer aquesta avaluació d'impacte és a través de proves amb control aleatori. En anglès en diuen Random Control Trials. I què vol dir això? És una mica la imatge que tenim d'un assaig clínic d'un nou medicament que fan la indústria farmacèutica. Què es fa? S'agafa un grup control, un grup en el que no s'actua, un grup sobre el que no actuem nosaltres, que servirà de control per veure què passa amb aquest grup sense que hi hagi una actuació a la política pública. I un altre grup de tractament, que podem dir, si pensem en el cas dels assajos clínics, el grup de tractament, el grup sobre el que nosaltres realment actuem, a través de subvenció, a través de formació, a través del que sigui. En aquest grup de tractament nosaltres estem treballant-hi. El grup control ens serveix de contrast. Si al final, si aquests dos grups eren iguals al començament i al final trobem diferències, les diferències seran degudes a la nostra actuació. Com podem assegurar que aquests dos grups al començament siguin iguals? La manera més estàndard i la més segura és a través d'una distribució aleatòria, un sorteig. Tenim 100 persones i podem actuar només sobre 50, doncs seleccionem aquestes 50 pel grup de tractament a l'atzar. Amb una loteria, traient boles d'una urna, d'una bossa, seleccionem 50 pel grup de tractament i els altres 50 quedaran pel grup de control. Això és el que s'entén per un Random Control Trial, és un control de grups aleatoris, un grup de control aleatori. Això és la manera més segura d'assegurar que podem analitzar després l'impacte i separar-ho d'altres factors que puguin ser deguts no a la nostra acció, sinó a l'evolució del treball, a l'evolució de la gent, etc. Hem parlat de què fem i com ho fem, però potser no hem parat atenció en per què ho fem, per què és important avaluar, per què és important que les administracions públiques tinguin en compte l'avaluació. Potser ho hem saltat perquè és prou evident.
en un moment en què la imatge de l'administració, la imatge de la política no és la millor de les desitjables, és molt important que les administracions públiques siguin transparents, parlem molt de transparència. Què vol dir transparència? A vegades transparència s'entén com donar totes les dades. De vegades donar totes les dades no serveix perquè la ciutadania què en fa de tota la informació si no la té una mica processada. La valoració què permet? Permet que els ciutadans, les organitzacions socials puguin analitzar què ha fet aquella administració pública amb aquells diners que se li han confiat a través de pressupostos, a través de subvencions, de programes europeus, el que sigui. Les administracions tenen molts recursos humans i econòmics. Què fan amb aquests recursos? Realment fan el millor ús possible? Segurament, de vegades sí, de vegades no, però això, per ser transparents, el que han de fer és analitzar-ho, avaluar-ho, aplicar aquestes tècniques que dèiem i demostrar que realment, si s'han aplicat uns recursos a una política educativa, a una política d'ocupació, etc., en aquest terreny s'ha de demostrar que realment els recursos o s'han aplicat de la millor manera possible o almenys s'ha analitzat i s'ha vist que es podia haver fet d'una manera o d'una altra i que potser la propera vegada es podrà fer millor. Per tant, és important per la confiança, per la transparència i al final per la democràcia. La democràcia es basa en això, que la ciutadania pugui tenir control sobre què estan fent els polítics i què estan fent les administracions públiques. Per tant, aquest és un punt important d'insistir per què ho fem i per què és important l'avaluació, per què és important demostrar si s'està utilitzant bé els recursos públics. Més enllà d'això, què podem comentar sobre els àmbits d'actuació d'Ivalua? Bé, Ivalua és una organització relativament petita, relativament jove, va començar a treballar seriosament el 2008, per tant porta 8 anys d'actuació, amb recursos bastant limitats, i s'ha anat dedicant en diferents èpoques a diferents àmbits d'actuació de les administracions públiques. S'ha treballat molt en temes d'ocupació, s'ha treballat en temes d'educació, s'ha treballat en temes d'acció social en general sobre les persones, també s'ha fet alguna cosa de polítiques d'empresa i de més, però la gran part de la feina s'ha fet sobre polítiques de les persones. Podem posar exemples? Doncs sí, podem posar exemples d'un programa que s'està avaluant actualment, de l'èxit, que és d'avaluar com es pot millorar l'acció sobre els estudiants que durant l'estiu han de seguir treballant per recuperar o per millorar el seu rendiment durant el curs. S'han fet proves també, en el sentit que us deia, de random control trials, és a dir, d'agafar dos grups de nanos, amb un s'aplica una política, per exemple, d'enviar-los uns SMS per animar-los a treballar, va fer els deures a l'estiu, l'altre grup no s'actua i després es comparen resultats i es comprova que l'actuació ha tingut un èxit, en aquest cas un èxit positiu, i per tant és un exemple interessant. Altres exemples han sigut el Mobilitza't, que és un programa que utilitza la comunicació via mòbil també amb els joves que estan buscant feina per veure si amb això se'ls pot estimular a aplicar millor les seves habilitats i per millorar la seva formació i de més. S'han aplicat tècniques també d'avaluació, en aquest cas d'avaluació més d'aplicació de recursos econòmics, per exemple, ja no tant a les administracions públiques, en aquest cas amb una empresa de l'aigua, l'empresa distribuïdora de l'aigua de l'àrea metropolitana estava interessada en saber si els ajuts que estaven donant a la gent que té dificultats a pagar el rebut de l'aigua, si aquests recursos, aquests ajuts que estava aplicant l'empresa s'estaven utilitzant de la manera correcta, si anaven a parar a les persones que realment ho necessitaven. Es va fer un treball en aquest sentit d'avaluació de com s'havia dissenyat l'actuació i com s'estava arribant realment a les persones, a les llars hidrovulnerables, a les llars que tenen dificultats per pagar el rebut de l'aigua i, per tant, per poder portar una vida normal. Un dels programes que hem posat en marxa recentment, ja fa un parell d'anys que està en marxa, en diem Què funciona. En diem Què funciona perquè ens inspirem amb la pràctica internacional, sobretot el món anglosaxó, en què parlen de what works.
què és el que funciona en polítiques públiques. I es tracta d'analitzar, recollint experiències molt sovint de fora del país, d'Europa, dels Estats Units, d'altres contextos, on s'han fet anàlisis rigorosos de si funciona o no funciona una determinada política. És bo incentivar els mestres donant-los alguna mena de suplement o salarial o de condicions, etc. Com es decideix això? Es decideix provant-ho i comprovant si realment això ha funcionat i ha tingut uns resultats. Hem posat en marxa un programa de què funciona en educació en col·laboració amb la Fundació Jaume Bofill, que ens aporta el seu coneixement més específic del terreny, de l'àmbit educatiu, i nosaltres el que fem és recollir en la literatura, articles, revistes, pràctiques, al web d'organitzacions que s'han dedicat a recollir informació, a programar experiments del tipus que dèiem, de random control trial o d'altre tipus, de dir, escolta, comprovem si això funciona. No prenguem les decisions basats en la intuïció. Ens hem de basar en l'evidència. I això és una tendència que hi ha en el món i que nosaltres estem intentant acostar-nos també a organitzacions d'altres països en què estan promovent l'ús de l'evidència per prendre decisions. I, per exemple, en una trobada que recentment vaig estar internacional, es deia, va dir, un polític pot ignorar l'evidència. Un polític ha de prendre la decisió, l'última decisió sempre serà una decisió política, i pot decidir que utilitza o no utilitza l'evidència. Però el que no pot ser un polític és ignorant de l'evidència, és a dir, l'ha de conèixer. I la nostra feina és aportar evidència per a les decisions i per a l'aplicació de polítiques públiques. I aquí és on tenim la feina. Estem treballant amb altres organitzacions de la Gran Bretanya, hi ha una organització anomenada Nesta, que fa una feina molt important, hi ha una aliança, Alliance for Useful Evidence. Busqueu en el Google això i trobareu informació. És molt... El moviment What Works també. Hi ha tot un moviment internacional que es diu What Works i que podeu trobar fàcilment buscant referències a internet i veureu que hi ha un moviment potent en el món a favor d'això, de comprovar, de treballar polítiques públiques que treballen, que funcionen i que es pot comprovar que funcionen perquè hi ha evidències que ho demostren. Això és important per nosaltres i també el context internacional. En el nostre país no hi ha una gran tradició d'aplicar l'evidència, d'aplicar l'avaluació de polítiques públiques. No, però tenim un Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques i el sol fet que això existeixi vol dir que ja hi ha una certa preocupació per part de les administracions públiques per encetar aquest camí, per encetar l'ús de l'evidència i de l'avaluació de polítiques públiques a l'aplicació de les polítiques públiques. Ivàlua, des dels seus inicis, ha realitzat una 60ena d'avaluacions de polítiques públiques de diferents administracions i també del sector social, prop d'una 40ena d'assessoraments que han servit, en alguns casos, per avaluar determinades polítiques, però en altres casos per millorar les condicions d'avaluabilitat, és a dir, per explicar i difondre quins són els elements que les administracions i el tercer sector ha d'incorporar perquè una política es pugui avaluar. I en alguns casos també han servit perquè determinades polítiques que no es poden avaluar, que no evidenciar que no es poden avaluar. Per altra banda, també Ivàlua ha realitzat una 80ena de cursos de formació en els quals han participat gairebé 1.000 treballadors de la funció pública i també treballadors del sector social, que són persones que a partir d'aquests cursos han adquirit coneixements en matèria d'avaluació. L'activitat combinada de formació, avaluació i assessoraments són activitats que es fan per millorar la cultura de l'avaluació. En aquest país és molt important que les polítiques públiques s'avaluïn i la millora de la cultura d'avaluació ha de servir per això. Des d'Ivàlua intentem posar les bases i treballem perquè l'avaluació no es faci de forma justificativa sinó planificada. Cada cop més, si volem fer unes millors polítiques, hem de saber quins són els resultats d'aquestes polítiques i això només ho podem saber si avaluem.
Sovint parlem dels impactes socials. Aquesta és una paraula molt ambivalent. En tot cas, sí que algunes avaluacions de les que hem fet, com per exemple l'ajut a infants en situació de pobresa per l'Ajuntament de Barcelona, el que hem vist i hem analitzat és de quina forma el donar ajuts als joves en situació de pobresa els permetia sortir de la pobresa, i això és un dels elements que hem avaluat. Per tant, això podríem parlar de que és un impacte social. Per altra banda, el conjunt de polítiques a les que ens adrecem són polítiques que s'adrecen a les persones i, per tant, des d'aquest punt de vista, també allò que fem té un impacte social, perquè ens adrecem, per exemple, en polítiques d'ocupació, ens adrecem, mirem si les polítiques funcionen o no funcionen per les persones aturades, en el cas de les polítiques educatives, si les polítiques milloren els rendiments educatius dels joves, i aquest és el tipus d'avaluació d'impacte social que fem. Per altra banda, també allò que fem repercuteix sobre el conjunt de la societat. És a dir, quan nosaltres fem una avaluació, això millora la transparència, millora el rendiment de comptes i també millora la democràcia. I des d'aquest punt de vista també podríem parlar d'un impacte social de tot allò que fem.